A la nostra classe hi ha 3 mestres. Anna! I les altres dues? Cristina! Esther! Les mestres de primària, sabeu qui són? L'Eva i la Lola. Caram, que no ho sabeu. De música, qui tenim? En Joan, que és molt divertit. I educació física? El Tomàs, com l'any passat. Per ser una escola petita, Déu-n'hi-do les mestres que hi ha. Doncs encara en falten 2. La Maria i la Georgina. I també tenim balladora. La Marta.